pel tema que no fes un atraco, no el tenia previst. I m'ha dit, toca 5 minuts, la música teva, tinc molt poques coses en 5 minuts. Llavors el que he pensat és un homenatge que vaig fer a Granados, que té una suite de valsos molt bonics, és a dir, un valsos poètics, jo el vaig homenatjar amb uns altres valsos poètics meus. No els faré tots, em faré la introducció, el vals melòdic i el vals brillant, per acabar.
Thank you.